Dimecres 15 d'octubre. La secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya d'Esplugues ha organitzat un acte al Parc 11 de setembre d'aquesta ciutat per commemorar el 74è aniversari de l'afusellament del president de la Generalitat en lluís companys. Un acte commemoratiu al qual hi han assistit els regidors del grup municipal de Convergència i Unió i un total d'una vintena de veïns d'Esplugues. Després de 74 anys de l'afusellament del nostre president que era president i el van assassinar, després d'aquests anys de democràcia encara hem de commemorar cada any el seu assassinat i encara estem esperant que l'estat espanyol demani perdó. Hem de venir cada any a commemorar, a recordar la seva memòria. Hem de venir a recordar la memòria de tots aquells que ja no estan amb nosaltres i, sincerament, voldríem tenir que no celebrar o commemorar aquests actes. Ens produeixen molt de dolor. Estarem aquí cada any, 74 més, perquè encara que es demani perdó, seguirem venint cada any. Esquerra Republicana no pot faltar amb aquests actes i per això aquest any hem convocat a la nostra militància i als nostres amics.